Aquest llibre et dona moltes solucions per preparar menjar d'una forma molt ràpida al cap de setmana quan tens els productes frescos. En una hora pots preparar-te 5 tarros per tenir tota la setmana. És un llibre com per adonar-te, no?, de que la manera en què vivim i la manera en què mengem van molt relacionades. Llavors és un llibre com d'autoconeixement, d'autoexploració i de creixement personal a través de l'alimentació i de la vida en general, en realitat. No sé si heu de comprar un llibre, la veritat, però crec que estaria bé perquè és un llibre que és un llibre molt obert de plantejament. És a dir, que no limita les opcions i moltes vegades les persones, quan ens comencem a interessar per l'alimentació saludable, entrem en un nínxol que és una mica estret, no? I em sembla que és una molt bona manera d'entrar, d'entendre que s'ha de ser flexible en l'alimentació i que és possible una alimentació flexible y saludable al mateix temps. Vegan Gourmet es un libro que reúne más de 50 recetas de cocina vegana y creo que hemos de comprar Vegan Gourmet porque así podemos aprender a cocinar una cocina más saludable, sin animalitos y sobre todo divertida, creativa y que llena de colores y texturas nuestra cocina. El llibre, que no se'l comprin. Vull dir, espera que te'l regalin, perquè és molt probable que si algú vol que milloris la salut o et vol ajudar a mantenir-la, doncs és més probable que te'l regali. Dolços saludables, sense sucre, sense làctics, sense ous, són vegans i molt fàcils d'elaborar. A més, doncs, allò, quan no tenim temps, perquè volem un dolç cada dia, en 5 minuts tens un dolç preparat. La primera part és una mica teòrica, per donar una noció de tot això que t'he estat explicant. Com comprar, com conservar i com tractar els aliments segons les coccions que tu els hi facis. I després, evidentment, tota aquesta teoria l'hem d'aplicar amb unes receptes que són les que hi ha. Doncs La dieta de les emocions és un llibre, una guia, un recull de moltes idees pràctiques i molts recursos per ajudar a reconnectar aquesta relació bona o dolenta entre les nostres emocions, el nostre benestar o la nostra felicitat i tot allò que mengem, no?, el que fem cada dia. Llavors, doncs, he intentat donar el màxim d'eines a la consulta, en els cursos, que he vist que han anat ajudant més i que han funcionat millor. És un llibre per a totes aquelles persones que estan interessades en substituir sobretot els làctics i els panificats que no són saludables, però és un llibre també d'alimentació crudivegana i alimentació viva, amb la qual cosa també hi ha una part teòrica introductòria a la que s'explica quins són els beneficis de les diferents tècniques que s'utilitzen a la cuina crudivegana i com ens ajuden a mantenir la salut, coses com la germinació, la fermentació, la deshidratació. I és un llibre on hi ha moltes receptes de formatges que es poden fer a casa de manera molt senzilla i de pans també que es poden fer a casa de manera molt senzilla amb fruits secs i germinats de diversa mena. Tots volem limpiar, tots volem que casa nostra estigui neta, però també volem que no contaminar ni fer malbé ni perjudicar el planeta, no? I una bona manera és saber quines són les coses que poden perjudicar i quines són les alternatives. És molt fàcil, les receptes són molt senzilles i segur que ho teniu tots a casa. Desmitificar d'una punyetera vegada les grasses dolentes que fins ara se'ns han dit que eren dolentes i apostar per aliments que són, no és que siguin no dolents, és que són superimportants per menjar, com els ous. I encara estem amb aquella cosa de 3 ous a la setmana, quan ja sabem que es poden menjar fins a 14.